Jo aquí, ja, en aquest diari, hi ha l'últim diari, que és bastant extens i és inèdit, és un diari de records i de pèrdues, o sigui, de les persones que van marxant, no? Vull dir que ja en parlo d'això. I el cançoner el vaig escriure per necessitat, ara el llegeixo i gairebé no me'l puc explicar, no? Perquè el vaig escriure, era una necessitat que tenia d'escriure. La paraula mort no hi surt mai. I hi ha uns quants poemes que parlen de retorn, parlen el retorn en la memòria de la persona desapareguda, no? I després també de lectures i experiències culturals, com sempre, i de problemes de traducció. Això també hi és en el present vulnerable, no? De problemes de traducció, i en el present vulnerable també hi ha experiències teatrals, o sigui, sobretot un taller que vam fer amb els alumnes sobre el Romeu i Julieta del Shakespeare, que eren fragments, eh? Estic treballant molt en traducció i aquest dietari que he fet de records i de lamentar, doncs, o sigui, de recordar amics quan els perdo, no? De dir, per exemple, qui era el Sergi Bessert, no? Doncs, explico la meva relació amb el Sergi Bessert. Podria tenir relació amb el Kafka, no? Amb els diaris del Kafka. No sé si parlo tant de traducció en aquest últim diari, però parlo molt d'això, d'experiències també quotidianes, no?